Tinc una passió, que és la fotografia, que organitzo per primera vegada una exposició a Barcelona, que tenia moltes ganes de començar aquest projecte a la meva ciutat. Volia donar un tractament diferent a la meva fotografia i volia donar una visió diferent de Barcelona, no només una postal. És per això que va néixer aquesta idea de la Barcelona psicodèlica. És una mena de diversió visual. És repetir una foto, és donar-li la volta, és posar el que està a la dreta a l'esquerra, el que està a l'esquerra posar-ho de volta i mitja, per perdre el ciutadà a la seva ciutat. Tothom s'hi reconeix, però ningú s'hi troba. Aquí on estem ara, que és el Gran Hotel Central, per mi és molt insòlit aquesta piscina sobre els sostres de Barcelona. I el que m'agradava, el que vaig intentar capturar en la meva imatge, és que tenim el cel, tenim la ciutat i tenim l'aigua, però l'aigua està al darrere. A la catedral vaig intentar amagar-la a través del verd, perquè m'agrada molt tot el verd i sempre veure aquest monument que està allà al darrere, que és imponent, però que l'arbre té molta més importància que la catedral així. Això és el que m'agrada, sobretot, de la plaça de la catedral i el que he intentat capturar. I fins i tot, si us fixeu a la foto, hi ha com una mena de cara, intentant reconstruir una cara, es veuen uns ulls, es veu una boca, que és com si els arbres s'estiguessin mirant i la importància és la catedral. És un projecte, en principi, que comença aquí a Barcelona i que m'agradaria pues, que donés la volta al món. M'agradaria fer Lisboa psicodèlic, m'agradaria fer París psicodèlic, que és com visc.